7, 8, 9. Arnau! Doncs les mesures una mica que va plantejar, que havíem, bueno, que la Generalitat va plantejar que havíem de seguir durant els campaments, impossibiliten el contacte entre nosaltres, doncs, o sigui, que, i és això, o sigui, les impossibiliten en tant que hem d'estar respectant 2 metres de distància, però, per exemple, si un nen està plorant, a 2 metres de distància l'has de consolar. Un nen de 6 anys no pot dormir sol a una tenda al mig de la muntanya. Per exemple, també compartim plats, olles, gots i totes les danses i coses que fem de contacte i de tocar-nos, doncs això ja sí que segur que no. A més, poder fer aquests campaments amb les mesures que se'ns demanen requereix de molts recursos dels que no disposem, requereix de molta formació per les CAPs que no són professionals sanitàries i, per tant, ens atorga una responsabilitat que hauria de tenir la Generalitat perquè en molts casos doncs, la decisió haurà de ser que no es poden fer campaments, no? Perquè no, o sigui, no són realistes i no disposem de tots aquests recursos que se'ns demanen. Procurem que tots aquests nens i nenes puguin tenir un creixement personal al llarg de l'any i aquest creixement s'ha vist estroncat, a més s'ha vist estroncat en unes condicions que ha volgut dir queda't a casa tancat, llavors doncs, aquest estiu és molt important que puguem anar de campaments i puguem com tornar a socialitzar-nos i tornar a estar amb la gent que ens estimem. En si mateix els campaments ja tenen una certa part de confinament. De fet, tots van amb un terreny d'acampada, no estan a prop de la resta de gent, estan tots els dies junts, com a molt van al bosc, van al riu, amb la qual cosa el risc de rebrots o de contagis allà són molt mínims. I que també qüestionem una mica des de la Generalitat quines són les activitats que s'estan prioritzant, no? Si són les activitats que generen beneficis, com per exemple obrir els bars ja en la fase 1, i que després doncs, que estiguem a uns campaments a l'agost, que ja portarem, que ja haurem passat totes les fases i que encara no puguem tenir aquest contacte. No? Llavors hi ha una salut emocional i psicològica dels infants i joves que també cal prioritzar-la i que per tant doncs, és mirar una mica doncs, què estem prioritzant. No?